veure, què és això, senyor? Bueno, ara li explico. Veig que, com totes les mares, va atrafegada, Una mica, només. aquí, allà... Bueno, Una mica. no, només volíem conèixer una miqueta l'opinió dels usuaris de la piscina. Si estan contents, si les instal·lacions estan correctes, si el servei dels responsables, si són amables, en fi, la seva opinió sobre això. Bueno, jo sóc nedadora de 3-4 vegades a la setmana Molt bé. i sí que és veritat que necessitem una piscina nova. O sigui, això s'ha anat de mans. A vegades estem nedant i compartint carrils amb 5 persones. Sí, per falta d'espai o perquè les instal·lacions no estan per correctes? falta d'espai. A més ens trobem que hi ha una part de la piscina que està com, bueno, no sé si han entrat. No es deixen entrar. Es veu que la setmana que ve o no sé quan faran la part de fora, l'arreglaran, perquè bueno, hi havia com uns murs que estaven en perill. I, bueno. Però jo més que res per l'espai, perquè a vegades ens trobem en un mateix carril nedant amb persones que saben, que no saben, i clar, al final... Bueno. Perquè hi ha departaments per als que són més professionals, tot barrejats. I els que competeixen també no tenen altres dies? Sí, els que competeixen, ells tenen carrils especials, o sigui, els hi guarden 3 o 4 carrils. Però el mateix dia també o diferents dies? No, cadascú, ells poden entrenar cada dia i jo vinc quan puc, o sigui, cadascú té els seus horaris. No, ells tenen uns horaris estipulats. Sí. Molt bé, molt amable. Molt bé, moltes gràcies. I continua amb la lluita dels fills. Nens, Gràcies. Adéu-siau. Jove, una pregunta. Sí, i tant. Tu ets usuari de la piscina? Sí, jo... Però vens ara a l'estiu o formes part d'algun equip? No, jo soc part del Club Natació Figueres. Ah, és Club Natació Figueres. Sí. I estàs content de les instal·lacions? Trobes que és massa petit, massa gran? Sincerament, les instal·lacions són deficients. Hi ha vegades durant la temporada que no podem ni respirar, a vegades per culpa del clor. Hi ha molt poc espai i ens costa a vegades entrenar i tot. I hi ha massa gent? O tu ets d'opinió que faci una altra piscina? Sí, jo trobo que potser haurien de fer una altra piscina perquè així la gent tingués més espai per nedar, perquè és això. Hi ha gent que potser en sap molt i que, com nosaltres venim a entrenar i necessitem uns carrils, i ens hem de barrejar amb gent que li costa més. Molt bé, molt amable. Moltes gràcies. Que tinguis sort. Adéu. Moltes gràcies. A tu.